benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Molt bé. Aquesta està aïllada, aquesta està aïllada, aquesta també està aïllada i podem formar en horitzontal. Vale? Tenim I de perfum. Elsa aquí, Blancanieus, en Pol Garcia. i els doneu les gràcies. Barba Azul, Frankenstein i l'home llop, el comte Drac.